setmana hi havia una altra informació, ara que parlàvem d'impostos, que ens cridava l'atenció. Les multinacionals espanyoles amb una facturació anual superior als 750 milions paguen als diferents països on operen un 12% de beneficis. Això ho ha explicat Hisenda, és un informe de l'Agència Tributària amb dades del 2016. 43 companyies concentren gairebé la meitat dels beneficis de totes les empreses analitzades, declaren haver guanyat 45.000 milions, però només paguen per l'impost de societat, amb prou feines 1.200. S'ha de recordar quins són els tipus d'aquest impost. De societats, Espanya és del 25% i en el cas de la banca i les petroleres d'un 13%. I estem, allò, en diners en efectiu, en un 12%. D'això n'hem parlat unes quantes vegades, Albert Closes, però, esclar, ara estarem segurament amb debats sobre si perquè els comuns donin suport als pressupostos de la Generalitat, que té el marge que té en impostos, s'ha de fer o no, s'ha de rascar fiscalment d'algun lloc. Després hi ha... No, però és que els impostos que ja hi són, el problema és que es pagui el que toca. El tipus nominal i el tipus efectiu o real, al final. Clar, no? Del que al final s'acaba de pagar. Aquest estudi d'Hisenda, ells mateixos expliquen una cosa important que gairebé ha quedat desapercebuda, que de fet és el primer estudi que es fa a tots els països de l'OCDE, que és una mica el gran grup d'estudi de tots els grans països industrialitzats, que ve arran justament també de la crisi del desastre del 2008, 2009, 2010, dels paradisos fiscals, de les queixes i la indignació mundial per la falta de pagament d'impostos de les grans companyies, i es va dir, home, mirem a veure com arreglem tot això. Encara ho estem estudiant, estem fent coses, i s'estan posant en marxa iniciatives com aquesta que a Espanya és la primera vegada que s'ha fet aquest estudi de realment seguir país per país què és el que les multinacionals paguen en un lloc o en un altre. Allò que es diu, pagues aquí, però després a Irlanda només pagues un 12,5%, a no sé quin país, a no sé quin paradís. S'ha fet aquest estudi, però de moment sense saber d'aquestes 134 companyies ni qui són ni a quins... O sigui, és un estudi agregat, que es diu. Anonimitzat, que es diu ara, no? No sabem qui són, ni en quins països ni en quants països. Però, diu, aplica els acords de l'OCDE anomenats BEPS, B-E-P-S, que en anglès vol dir ni més ni menys que erosió de bases fiscals a declarar, i trasllat de beneficis. O sigui, estem parlant dels trucs comptables, d'enginyeria fiscal i financera que poden fer les grans empreses, perquè ja se sap que quan més gran ets, com heu dit, les més grans, les top de totes aquestes 134 analitzades, les top 27, han pagat un tipus real del 0,3% d'impost de societats. 0,3%. O sigui, aquesta mitjana encara ho maquilla una mica tot. O sigui, quan més gran, més t'escaqueges. Quan menys gran i més petit de les grans, el grup, una tercera part d'aquestes estudiades, ha arribat a pagar un 30%. Clar, què vol dir això? Puc continuar, Sí. Ja saps com és m'aparant. No, fes el dibuix, arriba a un port i llavors ja ens escandalitzarem. Exacte. Què vol dir l'erosió de bases? Que ells mateixos diuen, erosió de bases, de les bases fiscals a declarar. O sigui, quan nosaltres fem l'IRPF, diu base imponible. Clar, a tu també, què és el que et combinaria? Quantes més coses et puguis deduir de la teva base, menys impostos pagaràs. Doncs les grans empreses van buscant les maneres. Quina és una de les maneres més clàssiques que ve molt de lluny? És a dir, no estem parlant només de que, com que sóc una multinacional, me'n vaig a Irlanda a pagar menys. Estem parlant dels trucs legals que es poden fer. I un que se'n parla... En el país mateix, És a dir... No, amb la multinacional, però després amb les filials que tens en un lloc o un altre. I un truc que ve molt de lluny, que jo el vaig aprendre amb la crisi de SEAT del 1992, és el dels preus de transferència. Dic noms i cognoms perquè és una cosa tan antiga que ja es pot dir. Els preus de transferència, per entendre'ns, perquè avui en dia es parla molt també dels trucs que fan Google, les tecnològiques, i són coses molt més complicades, però tothom entén més que és un motor d'un cotxe. Els SEAT es feien, i encara en bona part es fan, amb motors fets a Wolfsburg per la Volkswagen o a Ingolstadt per l'Audi o que sigui. Clar, la multinacional li ven a la filial un motor que, a més, és la part més cara i amb més valor afegit i amb més R+D posat allà. A quin preu li està venent? Si a aquesta multinacional li interessa tenir més o menys beneficis, li pot vendre a la seva filial més o menys car. És un preu de transferència de lo que aquest motor, jo quin preu et poso.
En el cas de la crisi de Seat, a Volkswagen en aquell moment li interessava tenir beneficis a costa, entre altres coses, de les seves filials de Seat. Com que Seat venia en crisi, no venia de dir que tenia unes pèrdues immenses, que les tenia. Però és que, a més, el que feien era vendre'ls des de Wolfsburg uns motors de Seat caríssims, amb la qual cosa ells feien més benefici. La multinacional, que sí que cotitzava i cotitza a Frankfurt, tenia més beneficis, i que Seat perdés diners. Ja no venia d'aquí. Ja no ve d'aquí, són aquells d'allà baix que perden calés. A la inversa, si jo vull tenir menys beneficis per pagar menys impostos, puc fer-ho al revés, li puc vendre baratíssim el motor a la meva filial i, per tant, estic perdent diners perquè l'estic venent sota preu, però ja m'ho arreglo d'altres maneres i tinc menys beneficis i, per tant, pago menys impostos, però després, com que tinc moltes filials, aquests beneficis me'ls poso per un altre lloc on pago només un 12%, clar. Això se li diu preus de transferència. És a dir, quina solució té això? Perquè jo ara pensava en els pressupostos catalans, que el marge fiscal del govern de la Generalitat és estret, però ens sentirem a parlar també amb el possible govern de coalició, perquè una de les crítiques que ja se'ls fa amb aquest recull que ens feia el Pere de les pressions és serà un govern que pujarà impostos. Amb tots els governs del món entenc que amb cobrar els que teòricament hi són, no sé com dir-te, ja ho celebrarien, no? Sí, són els que els experts fiscals sempre parlen d'una fiscalitat en forma de Gruyère, que és la que tenim nosaltres, no? Que aleshores la gent que té IRPF o els assalariats, etc., no s'escapen, òbviament, de pagar impostos, però les grans empreses tenen moltes maneres, això, de reduir-se imaginativament la manera de pagar impostos. D'alguna manera, l'evasió, l'impagament, la trampeta és molt habitual entre les grans empreses. Il·legal i reconegut. Amb els bancs i amb grans despatxos que t'ajuden. Exactament, i potser ben vist. I després hi ha l'altre criteri que sempre m'ha fet molta gràcia, que hem vist amb els resultats de bancs i caixes, que és el crèdit fiscal, bancs i caixes i totes les empreses. Tu et pots deduir, quan tens beneficis, una part que la pots periodificar fins a 18 anys, em sembla, de les pèrdues que vas tenir. Bé, està bé per ajudar, no? Però s'ha criticat amb el cas dels bancs i caixes que a sobre de donar els 64.000 milions d'ajudes amb rescat, a sobre després, que els vam ajudar a no perdre tants diners, etc., tu pots deduir dels beneficis, amb la qual em sembla que el tipus real que la banca acaba pagant em sembla que està en un 2,5% o alguna cosa així. I a més ens anem aplicant crèdits fiscals. Clar, això personalment, això a moltes empreses també els hi va bé, i a molta empresa petita també, però personalment ningú ens diu que si jo he estat un any sense feina i m'he quedat gairebé a la ruïna, després a l'any següent que tinc una feina, quan vaig a fer l'IRPF no em veia i em diuen, bueno, com que vostè l'any passat no va estar, descomptem una mica aquí, de la base el que li toca, però a més fem-li un descompte per el que va perdre. A mi ningú m'ha vingut a fer-ho, això. No, és una mica gosat parlar davant de l'Albert, però per no flagelar-nos del tot, que és una qüestió d'entrada, punt número 1, que va més enllà d'una comunitat autònoma d'un estat. No, a més és impost de societats, que recordem que aquí la Generalitat no... Per tant, l'harmonització fiscal a la Unió Europea, l'espai de la Unió Europea és una assignatura pendent, tota aquella cosa de reformar el capitalisme de Sarkozy després del 2008 és una gran fal·làcia pendent. És una pel·lícula maca. Però això de l'OCDE ve d'aquí, almenys són uns intents. Són uns intents. Escolta'm, tenim a Ursula von der Leyen, ahir flamant nova presidenta de la comissió, que no sé si serà... No sé, ella endega molt amb el tema del canvi climàtic, de la transició energètica, però l'harmonització fiscal europea també són deures pendents, no, d'això? Perdona, Fidel, però vull dir que al situar-ho en aquest context global, la Comissió Europea té una oportunitat per treballar-hi. I després, si baixem una mica, ara que hi ha negociacions d'investidura d'un govern de coalició a Espanya, Unidas Podemos imposta a la banca sí, imposta a la banca no, el PSOE no el té en el seu programa, parla de les transaccions financeres, això també podem posar-ho sobre la taula, o potser Esquerra Republicana en la seva branca de partit progressista, i després, si seguim baixant, els consumidors, o ara que se'n diu prosumidors, és a dir, quan un ciutadà com nosaltres o els que ens estan veient adquireix un producte o un servei, sàpiga, pugui saber, de fet, a Anglaterra, a Gran Bretanya hi ha webs on tu pots saber si entro en aquesta cafeteria o entro a l'Starbucks, on van a parar els diners. És una decisió conscient com a consumidor de si em compro uns texans o una pastanaga a determinats llocs on anirà a parar el meu diner. Això també és important perquè sembla que no, però hi ha una capacitat nostra
respecte a aquesta... Per emmarcar, quan hi ha càlculs fets pel PSOE, quan prometia, per exemple, això que estem parlant, que les empreses paguin realment el tipus que tocaria, a l'hora de la veritat s'ha calculat per part de l'AIREF, per exemple, que podrien ser uns 1.900, 2.300 milions d'euros més, que és molt diner. Ara recordem que em sembla que ahir el de la guardiola de les pensions es va dir que s'ha demanat 2.900 milions més, que encara gràcies que s'anaven a demanar 3.500, però bueno, vull dir que estem parlant d'una cosa que serviria, per exemple, per un mes, per pagar aquesta extra. Tot això, a més, té a veure amb el sistema de finançament, perquè, evidentment, si un govern necessita ingressos i hi ha impostos que no pot tocar, per exemple, aquests de societats, etc., n'ha de tocar uns altres. Per tant, o s'inventa nous impostos ecològics dirigits directament a les empreses o ha de pujar els impostos tradicionals. I aquesta és la situació. I aleshores la pregunta és... amb el tema de l'harmonització, l'harmonització i les diferències entre comunitats. L'harmonització a Espanya... Exactament, et trobes amb tipus molt diferents a Madrid que a Catalunya. Sí, això és impresentable. La subhasta fiscal que passa a l'estat espanyol passa a tota Europa, passa a tot el món, i aquí s'ha de posar ordre, perquè si no és un caos. Amb tot això que estaves explicant, Albert, hi ha una cosa que els governs només s'hi fixen en aquell epígraf de quants diners pots recaptar en lluita contra el frau i no en compliment del pagament d'impostos de les empreses que tenen seu o treballen al teu territori. I en canvi posem sempre el foc en la lluita contra el frau i tot això és legal i la repercussió és molt més gran que aquell càlcul que tu pots fer de rescabalar diners de gent que no els paga. Per això deia que segurament amb que tothom complís el que diu el paper, escolta, amb les arques dels diferents governs estarien molt més sanejades. Hi ha una altra comparació, a més, és que, esclar, la vida, a vegades, la vida fiscal és curiosa entre la comparació personal i la corporativa. I corporativa, empreses, lobbies, etc. També es pot aplicar deduccions per crèdits, que és una cosa que jo recordi, exactament el 2013 ens van treure allò que podia fer la gent per baixar aquesta base fiscal, aquesta base impositiva. Deies, bueno, em puc deduir el pagament dels interessos de la hipoteca. Això a partir de la crisi del 2013 es va anul·lar. Les empreses encara poden deduir-se el gasto financer net, que es diu, després d'ingressos, allò. I fins a un 30%, però aquí també hi ha molt truco, fins i tot empreses que elles mateixes deixen diners a la filial, també per baixar, i fins i tot per no comptar-ho com a beneficis, ho compto com a costos, perquè li estic deixant diners a una altra empresa, que a més aquella empresa s'ho podrà deduir per el que ha pagat. Vull dir que, en fi... No, veig que les estratègies i les possibilitats són moltes i les xifres eren cridaneres aquesta setmana. I com sempre les mitjanes ho fan això, eh? Això és una cosa al CUNY, que us en recordeu? Vosaltres dos que hi heu treballat,